president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat la localitat de Requena per a fer el primer brindis d'un cava realitzat a aquesta localitat. El cava valencià elaborat a Requena és un dels sectors amb un futur més prometedor. En plena crisi i durant els últims anys ha crescut exponencialment d'una manera molt destacada. Per això Requena recull este cap de setmana el primer brindis Terra de Cava. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assistit al primer brindis de cava de Requena. El cap del Consell ha estat acompanyat per l'alcalde de Requena, Mario Sánchez, el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, i el president de l'Associació d'Elaboradors de Cava de Requena, José Hidalgo. En el seu discurs, Puig ha destacat la importància de que el cava que es fa a Requena ha anat millorant amb els anys i que avui en dia és un dels millors en quant a la seva qualitat. Ha assenyalat la importància de promocionar-lo i associar-lo a l'alegria, a compartir el bon desitjos i ha brindat per un futur millor per a tota la comunitat en 2016. Bueno, efectivament, jo crec que hi ha que recolzar els nostres productes per dues raons. Una, perquè són nostres, però sobretot perquè són de qualitat. I el més important del cava que es fa a Requena, que és el cava valencià, efectivament, és que és un cava que ha anat millorant paulatinament molt i en aquests moments és dels millors caves que hi ha. Per tant, crec que efectivament hem de promocionar-lo i cal associar el cava, que és l'alegria, el compartir els bons desitjos, i això crec que avui comença així en Requena i esperem que siga un bon anunci de futur per a tota la comunitat del 2016. El president ha insistit en la importància de treballar per una societat més inclusiva, en la que no n'hi hagi diferències socials. A més, ha recordat que avui es compleixen 2 anys del tancament de Ràdio Televisió Valenciana i ha mostrat la seva esperança de que la comunitat torni a tindre una ràdio i televisió públiques i valencianes. El que desitge és que el 2016 sigui de veritat un canvi substancial en la qualitat de vida dels valencians i les valencianes. Per això brinde també perquè avui, precisament, que fa 2 anys que es va tancar Canal 9, tornem a tindre una ràdio i televisió pública valenciana i tinguem sobretot l'esperança en el renaixement de la comunitat valenciana. I això s'ha de fer fent les coses millor, allò que sabem fer bé, fer-ho millor. Que anem a vendre qualitat, no anem a vendre més barat, anem a vendre més qualitat. Finalment, cal destacar la presència de tots els membres de l'Associació d'Elaboradors de Cava de Requena, que fan possible la seva producció. I la Diputació de València, junt a grans xefs valencians, han presentat la ruta de l'arròs.